meu jardí perdut. Era un jardí i era un pati, amb un gessamí olorós i la gandula verda del pare. Tenia un presseguer, un esprer, una prunera, un lilà esponerós i el roseret de l'àvia. Una petita mimosa, margarides, rogerets, formigues i papallones, campanetes enfiladisses, d'un blau intens, quasi lila, i borinots per Sant Joan, anunciant la calorada. Al pati, un galliner, amb un sol gall presumint, i precioses gallinetes, un pobert senzill, humil, ple d'andròmines i eines. Un safareig, gran i antic, on la mare feinejava, i els estius amb aigua fresca i olorós sabó de coco, de tant en tant hi banyava. Tenia teulada vella, coberta de campanetes, i un pedrís per on jugava amb les nines de paper o a cromets amb la Magda. Ens disfressàvem al pati amb els talons de la mare i unes cortinetes velles. Jugàvem a ser artistes o princeses de contes de fades, amb la imaginació sencera i la ingenuïtat de la infantesa. El meu jardí s'ha perdut, el lilà i el gessamí, el roser i tots els arbres s'han perdut temps enllà. Ja no hi són, tampoc la casa, ni el gall presumit del pati amb les plomes tornassol, ni les gallinetes blanques, ni el cobert, ni els safareig, ni les nines de paper, ni els meus pares. Tots ho han dut al vent del temps, tot descansa en el no res. Però queda el record intens del meu jardí perdut, i les nits, quan el somio, està viu igual que abans. Sento l'olor de les flors i l'eixida dels safareig encara raja. Sento el degoteig de l'aigua i l'olor d'aquells estius de les feixes del camí ral, amb xíndries, melons, tomàquets i de totes les verdures que els pagesos conreaven, prop del mar al davant de la mar mediterrània. Que és el